I a Vila-real, la unitat canina de la policia local jubila la seva gossa més veterana. El seu lloc l'ocuparà ara un cadellet que ja ha començat a entrenar-se per a ser un agent caní tan eficient com la seva predecessora. Iris, 10 anys, i tots ells treballant. Està major, encara treballa, en les seues pràctiques diàries ho fa perfecte, però es cansa molt abans. Esta pastora alemanya és la veterana de la unitat canina de Vila-real. El seu olfacte no falla, és capaç de detectar droga a metres de distància. Cada volta que ixen a treballar troben, que es donen compte que en el carrer n'hi ha prou de moviment. Després de 10 anys de servei es retira, amb un expedient impecable, més de 300 confiscacions de droga a la menuda a l'any. Però la seva feina de detecció de drogues ha sigut una gossa supercompleta. El seu lloc l'ocuparà Logan, de només 4 mesos. Es una joya en bruto, falta mucho por pulir. Per al qual el joc serà part de la investigació. ¡Bravo, chico! ¡Muy bien! Lo que intentamos es que ese mordedor, ese juego, para él tenga un valor altísimo, que tenga una serie de conductas. Ja compartís casa amb el seu cuidador. Es una forma de cuidarlo, de estar atendido correctamente. En un any estarà preparat per a ser un agent caní. Haurà de treballar de valent perquè la seva companya deixa el llistó molt alt.